Hola, benvinguts, benvingudes al nostre curs sobre PBL. Treballarem les diferents metodologies PBL, o sigui, aprenentatge basat en problemes, aprenentatge basat en projectes i les diferents versions que hi ha actualment a través del món sobre diferents maneres de treballar i de fer servir PBL segons les cultures, segons les condicions i segons el lloc on cadascú es pugui trobar. És molt important el saber utilitzar aquestes metodologies perquè són unes eines excel·lents per treballar la diversitat, el poder fer que nanos que els hi costa o que no els interessa el món acadèmic es puguin enganxar, i el que és més important és el poder passar d'aquest marc teòric a la pràctica nostra del dia a dia. Fixem-nos que un dels punts importants per treure el curs amb èxit és la participació en els foros. Els foros n'hi hauran de més oberts, n'hi hauran de més tancats, però és important que tothom participi en tots els foros. Si no es fa, no podrem donar per superat el curs i no s'hauran assolit una sèrie de punts molt importants sobre la metodologia PBL. També és molt important realitzar els exercicis. Jo crec que una cosa que és molt bona és que en el moment que ens plantegem el fer un exercici obrim la nostra ment i busquem possibilitats a les que no estem acostumats. Penseu que moltes vegades els nostres alumnes no sabem mai per on ens sortiran i, per tant, també ens hem de saber posar al lloc de l'alumne, descobrir nous camins, noves vies i obrir una mica, com us deia abans, aquesta imaginació i aquests ulls i aquestes orelles cap a noves visions del problema que es planteja o de l'exercici que es planteja. Finalment, és important que participem a les reunions virtuals si és possible. Ja sabem que per alguns hi haurà moltes dificultats, o bé per horaris, o bé per recursos, o bé per el que sigui, però farem unes reunions utilitzant especialment els hangouts del Google Plus o de l'Skype, segons la gent pugui fer servir. També és interessant que la gent utilitzi el Twitter i les diferents eines que anarem treballant. Com us podeu imaginar, jo sóc la Lourdes Bernat i ell és en Jordi Guim. Jo sóc professora de secundària de l'àrea de Ciències Naturals i ell és un mestre. Jo sóc el mestre jubilat que actualment només faig allò que m'agrada. Com podeu veure, m'agrada molt donar cursos a professors. Esperem que us pugui interessar tot i que realment en traguem un profit molt interessant. No dubteu en preguntar dubtes, participar, no tingueu por del ridícul, és la manera que se n'aprèn. Ànims! Molt bé, a reveure, gràcies.